La Fundació Marianao és una entitat històrica aquí al barri de Marianao, a Sant Boi, i va néixer l'any 1985. Aquest any celebrem els 40 anys, estem de celebració d'aniversari. I bé, és una entitat que ha tingut un llarg recorregut en tot el tema de la participació comunitària i de l'acció social. Per nosaltres és molt important com va néixer, que és amb l'ocupació per part dels veïns i veïnes del barri d'aquest edifici, de l'edifici principal, de la seu principal de l'entitat. I arrel d'aquí va començar com a casal infantil i juvenil, amb activitats liderades des del voluntariat, i ara ja som una entitat molt més professionalitzada que continua mantenint la seva essència. Treballem amb inserció laboral, treballem amb salut mental, tòxics, gent jove, adults. El dia a dia és molt diferent. Treballem amb diferents projectes interns i amb projectes oberts a la ciutadania. A part de tot això, tenim diferents grups comunitaris. Tenim un taller de reparació d'electrodomèstics, un taller de reparació d'ordinadors i un canal de costura. La tecnologia és l'excusa perquè vinguin i es vinculin i trobin un espai on estar a gust i còmodes. Formateamos las pantallas y desmontamos, y el Mar nos ayuda a saber qué es qué, aunque luego se nos olvida. Estamos dedicados a la informática y lo que hacemos es cogemos ordenadores viejos y los intentamos arreglar, algunos, los que podemos, y otros los actualizamos, que después se aprovechan para llevar a colegios o cosas así. Que conoces gente y aprendes ordenadores que no teníamos ni idea. Bueno, pues me aportan mucho, está muy bien a nivel, por ejemplo, para mí psicológico, que los problemas que tengo me vienen muy bien porque es muy activo todo, es muy majo, está muy bien.